Es el ejemplo de los hombres que aman la causa de los proletarios y que subordinan a esa causa sus momentos de recreo y de descanso para cumplir abnegadamente con las tareas de la revolución. Ja ho vam anunciar en el sopar solidari, que vam demanar que la gent aportés coses per enviar a Cuba, coses de materials sanitari, d'ortopèdia, d'oficina, etc. Material per a la construcció també, i aleshores ja ho veieu, vull dir, això està que no sé si cabrà tot, anem posant una mica en calçador i anar empenyent, no? Evidentment, tot el material ha d'anar encaixat i si us hi fixeu va etiquetat, que va amb una relació, perquè clar, quan en les diferents aduanes demanen una relació de tot el que hi ha, no? Aleshores hi ha, torno a dir, material de construcció, material sanitari, material ortopèdic i vaja, això principalment és el que enviem. L'origen és Mollet, també tenim la col·laboració de Viladecans en Cuba i de Nou Barris. Aquests són els tres focus principals. Mollet sobretot i la col·laboració dels altres dos que falten. Ens ha superat, perquè veurem com ho encabim tot. Ens ha superat. La gent en general és bastant solidària i més que, inclús a part de la gent, empreses i entitats que han col·laborat amb nosaltres. Ens hem juntat aquí diversos membres de Mollet en Cuba i altres amics que han vingut a ajudar. Avui era el dia que la naviera ens portava el contenidor per carregar-ho, donava un marge de 3 hores. I bé, ens hem juntat tota aquesta gent, quantes més mans millor per en aquest marge de temps tenir-ho enllestit i la veritat que és molt bé. Va directament a l'Havana. És el Poder Popular de l'Havana, la norma que tenen allà és rebre-ho, les mateixes institucions cubanes se'n fan càrrec, centralment, i des d'allà ho dirigeixen a un ho considerat més prioritari, on és més necessari. Des d'aquí va directe a l'Havana i el Poder Popular de l'Havana és la institució que se'n fa càrrec. Doncs el Contenido Solidari és el nostre projecte aquest any, cada any tenim un projecte, i al voltant de 8-9 mesos, des que vam acabar l'anterior projecte, ens vam posar manos a l'obra i diguem això, entre 8-9 mesos que hem anat recollint aquestes donacions.